Segons aquest informe, a les Balears, mentre l'obra nova creix lleugerament, un 23% el 2013 respecte a l'any anterior, s'han impulsat les reformes de cases o locals un 79%, reformes que es van situar en els 7.503 euros de despesa mitjana l'any passat. Els clients demanen en un 89% reformar la cuina i en un 77% el bany. També han augmentat les demandes de pintors i percatistes. Sobretot reformes de cuines, banyos i canviar revestiments. La gent el que vol és intentar, sense modificar molt els paràmetres, sense modificar molt les parets, intentar de modificar revestiments, pintura, rajoles, perquè pregui quasi que ha canviat de casa sense haver-ho fet. N'Andreu es va posar en contacte amb el seu client a través del portal d'obres i construcció online habitissimo.com. De fet, l'any passat va augmentar un 90% les persones que cercaven professionals del sector de la construcció per internet. Aquest portal posa en contacte clients amb els millors professionals. Pensem que ara, si busquem feina, vas a internet, si busques un viatge, te'n vas a internet, i el que encara no passava i està cada cop passant més és que necessites un picapedrer o un electricista, també te'n vas a internet, no? I és gratuït, sense compromís, pots comparar, és que no tens res a perdre, no? S'ha de dir que els clients no es queden amb el pressupost més econòmic, cerquen una bona relació qualitat-preu i volen que els treballadors siguin qualificats i tinguin bones referències.